Aquesta exposició es diu Slime, Llim, Llot i Fang. És una exposició dins del Bòlit Mentor, que és el projecte educatiu del Bòlit fins ara. Han participat 3 instituts, 2 de Girona i un de Banyoles. Són el Rahola, el Sobrequés i el Brugulat. I han participat 3 artistes que són les que han tingut la missió de transmetre tots aquests conceptes que ara us explicarem. Les artistes que hi participen són la Martina Rogers Manzano, l'Agustín Ortiz Herrera i la Neus Frigola Bagué. En aquest cas, jo he estat la comissària i el concepte de l'exposició gira entorn a materials tous com l'slime, com aquest blandiblu d'abans. L'slime entès com a un material que desborda, que no es pot fixar, que té la seva pròpia agència i manera de moure's i que de vegades ens pot sorprendre però també ens pot emocionar i decepcionar. És aquesta mirada de veure els materials autònoms, com no supeditats al que nosaltres esperem, sinó deixant-los fer, la que ens empenya a poder-los observar des d'una mirada d'igual a igual. Llavors aquest projecte intenta traspassar el que és el coneixement a un mode més observacional. Tornar una mica a les mans, tornar a les textures, conèixer el món amb els sentits que no només siguin la vista, i així teixir una comunió entre materials diferents que ens acostin a propostes properes a la imaginació, al joc o a les noves possibilitats de futurs també. A l'hora de pensar en els materials d'aquesta exposició, el seu títol és Slime, Llim, Llot i Fang, són materials que no són els propis del món de l'art, de la història de l'art, no estem parlant de marbres, no estem parlant d'olis, de pintura habitual, sinó que parlem d'uns materials molt a l'abast de tothom també, materials que jo li dic queer, materials promiscus, i també generar coneixement més queer, més promiscu, més obert i no establert com amb una rigidesa. I és aquesta mirada la que ens fa també enfrontar-nos als elements des d'una visió que desterra tota possible idea prefixada. Quan partim des d'una observació d'igual a igual, podem acabar-nos preguntant com concebia jo aquesta cosa abans. Per exemple, en aquest projecte s'ha parlat de gènere, s'ha parlat d'identitat, s'ha parlat de realismes màgics, d'amulets, de coses identitàries molt pròpies, i s'ha intentat fer aquest acte observacional d'analitzar-lo i veure d'on ve, i potser si cal desterrar-lo també. És un projecte que pren aquest punt de partida però que està acompanyat amb 3 artistes, les quals han sabut donar-li també la seva identitat pròpia i apropiar-se també dels materials que normalment utilitzen. Així doncs, la Martina Rogers ha treballat molt amb terres properes a l'institut on els nois i les noies prenien les classes i han fet els seus amulets cadascú amb aquella terra trobada, com també pensant en aquest material d'una manera orgànica, d'una manera sostenible i d'una manera conscient d'allò que utilitzem. L'Agustín Ortiz Herrera ha treballat des de la imaginació i la fantasia, des dels éssers imaginaris que tenen totes les possibilitats de ser, tant de gènere, d'espècie, de gustos, d'identitats múltiples, també la manera de reproduir-se. Ha tractat moltes coses que pertanyen a la biologia, a la física inclús, a la ciència en general, que després han traspassat a les seves obres i a la manera d'abordar-les des d'un creuament artístic i científic. I per la seva banda, la Neus Frigola ha treballat amb aquests materials no habituals. Veureu a l'exposició com tot de fotografies, d'obres que han creat els nois i les noies amb el seu acompanyament, que al final són conjuncions impossibles de coses que no estaven relacionades i que quan acaben coexistint generen un altre significat, aquesta suma de significants que genera un nou coneixement també més obert. La Neus Frigola Bagué a l'Institut Carles Rahola ha treballat d'una manera molt innovadora amb el docent de l'escola, que es diu Enric Beltran, qui tenia ja un grup establert d'alta complexitat de segon d'ESO, però a banda d'aquest grup amb el que ha treballat la Neus, també han obert un espai segur de patis, tenien 2 franges de patis, i els patis de l'institut s'han transformat també en un espai de seguretat
i d'expressió per un grup de gent que no estava interessada en les logístiques i dinàmiques típiques d'un pati d'institut. I aquí és on s'han cuit moltes qüestions bastant màgiques. La Neus portava pa i xocolata a les sessions i així dinamitzava aquell apropament de gent que potser no es coneixia entre si i que deixaven fluir el seu interior en aquesta franja de seguretat. També una cosa que em va sorprendre quan vaig anar a l'institut a acompanyar la Neus és que els nois i les noies estaven molt feliços perquè deien que la Neus els preguntava si volien o no fer les activitats. Abans de fer l'activitat els preguntava i estaven feliços de ser escoltats i escoltades. I aquest apropament com d'iguals, que també és aquest apropament de matèries que no intenten sobreposar-se, crec que s'ha respectat durant aquestes posades en escena de les pràctiques artístiques. L'Agustín Ortiz Herrera, que ha treballat des d'un camp científic, crec que ha sigut una persona que ha sabut exemplificar molt bé com és el treball de l'artista del 2026 al nostre territori. Com hi ha elements que s'entrecreuen entre ciències i disciplines molt diferents i com d'una obra pots acabar-la transformant en una altra cosa. L'Agustín ha treballat molt sobre aquest joc de percepcions, sobre el joc de prejudicis que també tenim i com desactivar-los, sobre pensar les identitats d'una manera més oberta, d'una manera més queer, més unificadora, en general, amb la natura. I una de les seves peces especialment tracta aquesta transformació de la matèria en què constantment està en evolució i no mor mai, sinó que es va transformant i transformant en aquest cicle que no té mai fi. La Martina Rogers Manzano, per la seva banda, ha agafat les terres properes de l'institut per treballar les seves pràctiques de realisme màgic, han pensat en amulets, han pensat en maneres de sentir-se més fortes. Tenia un grup molt reduït de persones que al principi tampoc no es coneixien entre si i quan jo vaig arribar la primera vegada recordo que gairebé no parlava ningú. I aquests dies, muntant aquesta exposició, va venir el mateix grup de nois i noies, van acabar una de les obres aquí in situ, que és molt site-específic, i recordo que cantaven, s'han inventat una cançó amb el títol de l'exposició, per dir-vos que al final acaba quallant molt una relació íntima a través de l'art i el coneixement aplicat amb les mans i aquesta experiència. Aquesta obra, precisament de la Martina, és una obra que conté 105 quilos de fang i és el mateix fang que han anat fent servir durant tot el procés del bòlid mentó i que ara pren cos d'una altra manera, fent al·lusió també a aquestes transformacions constants de la matèria. Hem trobat aquest espai del Museu d'Història de Girona, que és la Carbonera i la Cisterna. És un espai que abans guardava aigua i per tant és molt degotant, constantment hi ha goteres i això afecta també les obres i és part d'aquesta transformació conceptual que té tota l'exposició. Quan una tela es mulla, quan una peanya rep una gota i canvia la composició del fang, la fa més líquida, això forma part també de l'exposició. A la part de dalt de la cisterna hi ha un rebot de llum d'una de les obres de l'Agustín que fa que vagi mutant a través de diferents miralls i parla també d'aquesta forma de traduir-se d'un pas a un altre fins a acabar d'una altra manera i acabes visualitzant aquesta joia arquitectònica que és la cisterna. D'altra banda, l'exposició comença d'una manera poc habitual, que és que et trobes una taula entrant a la dreta, que és una taula que normalment seria la taula de mediació o d'experimentació, de diàleg més amb el públic. És la taula que pots tocar realment. I normalment aquestes taules estan al final de tot de les exposicions, en un espai potser reservat o apartat, i aquí entres i ja directament tens aquesta taula, en el sentit que creiem que aquesta exposició s'ha d'experienciar també d'alguna manera. Volem que sigui molt accessible i per això està a la primera passa, però a banda la Neus, que és l'artífice d'aquesta taula, ens proposa que agafem algun dels materials que hi ha en aquesta taula, que normalment són viscosos o molt gustosos al tacte, i que fem tot el recorregut de l'exposició tocant d'aquesta manera.
perquè l'experiència realment és una altra. I per últim, crec que tota l'exposició i tot el treball de les artistes respira molt aquesta vocació de creure en l'art i l'educació, en aquest creuament que pot obrir nous imaginaris, nous possibles, i quan més difícil és accedir a les aules i menys ho necessiten, realment és quan més ho necessiten i més necessiten aquesta permeabilitat d'imaginacions.